Cunyinet, Bas. Entregant més trapella de totes les comarques de Barcelona. Seguidament, a la plaça hi entrarà els gegants de la Sagrera. Benvinguts a la plaça. Colla de gegants, grans i diables. I un cop es practicant-se allò que hem de fer per aquí, recomano a tothom que s'ajunti una mica perquè entren un tipus de gegants que atonyinen a la gent. Són les manotes del tro, per poder comprovar que hi ha unes coses que pensen...